molt, i és que avui a les Corts se celebra la Comissió de Sanitat i Acció que respecte el dany mediambiental que genera abocar el paper del vàter i certs tipus de paper i productes al vàter. En aquest cas, les tovalloles humides. Amb Gemma Alcañiz, educadora ambiental d'IMEDES, descobrim de manera pràctica per què hi ha coses que no hem d'abocar mai per l'inodor. Benvinguda, Gemma. I és que cal un canvi de xip, no?, de conscienciació. Sí, de saber quines coses s'han de tirar i quines coses no han de tirar pel vàter. I, per exemple, aquestes que tenim així per a fer un cas superpràctic, que són les tovalloles, aquestes humides que tant utilitzem. Les tovalletes que comprem per a utilitzar per a netejar-nos per al vàter, podem provar a posar-les així, amb aigua. Sí, són molt pràctiques, no? Però tenim un greu problema mediambiental amb elles. Anem a veure què passa si la posem així, en contrapartida de què passaria si posem... Si pots obrir, perquè... Sí, clar, que t'has banyat les mans, ara t'ajudo en seguida, clar que sí. I si li removem una miqueta, s'hauria de desfer amb l'aigua, que és el que esperem. Si posem el paper higiènic ahí... O sigui, que en teoria, les tovalloles, aquestes tovalletes que diuen en la seva publicitat que són biodegradables i que es poden tirar pel vàter, en realitat estem veient com tarden en... Clar, que siga biodegradable no vol dir que tot el que siga biodegradable es puga tirar pel vàter. Clar, també el meu cunyat és biodegradable. Exacte. No el podem tirar pel vàter. I amb aquesta campanya de màrqueting també és veritat que aquestes tovalloles que al final fan tan bona oloreta i són tan pràctiques i tot això, hem de ser conscients de que l'inodor no és una paperera per tirar el fem. Clar, si vegem el paper higiènic s'està desfent en un minutet i la tovallola seguint la mateixa composició i no es desfà. El millor és tindre al vàter una paperera i aquestes tovalletes les podem utilitzar, però després les tirem al fem i després les deixem al contenidor. És curiós, Maria, donar compte com està compacta. A pesar de que és biodegradable, és compacta. I això és el problema que origina, evidentment. Si cada dia cadascun de nosaltres tira una o dos o tres tovalloles d'estes pel vàter, imaginem-nos el desastre mediambiental que estem fent, perquè estem parlant que cada dia milers i milers i milers de tones d'aquest material estan anant a parar les canonades, no? I el greu problema que ocasiona. Com altres problemes del medi ambient, el que hem de pensar és que no som només nosaltres, sinó que tota la gent fa les mateixes coses. Aleshores, si multipliquem les tovalletes que utilitzem en una casa per tota una finca, per tota una ciutat, per tot un país, podem entendre la importància de no tirar aquestes coses pel vàter perquè produeixen molts problemes al clavegueram, perquè fan embussos que poden arribar a costar milers o milions d'euros. Clar, que és que si tenim realment la prova empírica, que és que això no es desfà absolutament. O sigui, embossa completament les canonades. Esta podem veure com està pràcticament desfet. De biodegradable no té absolutament res. Absolutament res. I el problema és que, Maria, ho fiquen en la publicitat d'estos productes que és de biodegradable i la gent moltes vegades... No en el temps que nosaltres necessitaríem. Clar, per desconeixença també la gent moltes vegades ho tira, no? I ja no només això, aquestes toalletes, sinó que també estem parlant de més productes que tirem pel vàter que no hauríem de fer. Hi ha un costum una miqueta arrelada en els hogars de tot el que no volem ho tirem. Moltes coses que n'hi ha pel vàter, que n'hi ha a l'aseo, les tirem pel vàter. A l'inodor. Sí, és més pràctic, no? En lloc de tindre una paperera, ho tirem al vàter i desapareix, ja no és problema nostre. Perquè una vegada utilitzades, on les hauríem de tirar correctament? Una paperera, com una paperera en el vàter. Sí, una bolsa de plàstic dins, per exemple, i tindre-la, si no deixes dimensions i és més xicotetes, ja és que en el peuet apretes i s'obrin d'art, que és més pràctic, podem anar tirant-ho dins. I després no sols són el drama de les tovalloles, perquè també hi ha altres tipus de productes, com els bastonets, estos típics també que tenim. Clar, tots els bastonets que també utilitzem al servei, després no l'hem de tirar tampoc al vàter, perquè això no es desfà i això el que hem de fer és tirar també a la paperera que tenim ja posada per a allò. Si anem a la platja, per exemple, a la platja del Saler, qualsevol dia anem a caminar per la platja i a l'arena trobarem molts palets com este de colors. Sí, és horrorós, és un greu problema, sí. Això és perquè on hi ha cases que no estan connectades a la depuradora o perquè la depuradora no pot agafar tota la quantitat de palets d'això i acaba al mar. I el mar diu,
això no el vull i te'l torna, no? I no es torna aquestes coses. Sí, perquè estava mirant jo que el problema en quant a econòmic en Espanya ens costa uns 200 milions d'euros el netejar les canonades, el problema de les tovalloles, uns 1.000 milions d'euros a l'any a la Comunitat Europea, però m'estaves comentant, Adés, Gemma, que en els pobles qui s'encarrega de desembossar totes aquestes tovalloles? Clar, quan el problema és el clavegueram de la ciutat o del poble en general, ho paguem, diguem, entre tots, els impostos. Però quan el problema es fa a una finca o una comunitat de veïns, els que paguen l'arreglo d'aquests embussos són els propis veïns. Els propis veïns. O sigui, que si jo tinc un veí cochino, després tinc que pagar de la meva butxaca. O paguem justos per pecadors, com sempre. Pues ja saben, el veí que no tinga una conducta massa és com que tornem al tema de canviar la mentalitat, o sigui, de la consciència ecològica que comentes, no? I sobretot en els menuts, Maria i Gemma. És important també començar a formar els més menuts en aquestes actituds diàries, convertir-la sobretot en una rutina, que quan uno vaig a tirar algo al vàter, que sàpiga que no tot es pot tirar pel vàter, no tot val, per els greus problemes mediambientals que tenim. Quan hem fet campanyes sobre les tovalletes a col·legis per explicar-les que no poden tirar, ens contem tot el que tiren pel vàter els xiquets, no? Tiren de tot, per què? Perquè mai li hem explicat que això no és màgia, que no desapareix, que això produeix un problema. I molts col·legis tenen problemes en els vàters dels serveis del col·legi. A mi me fa gràcia, Maria, una cosa que me comentava Gemma, eren les 3 P's, aquestes que són el que es pot tirar al vàter són la regla de les 3 P's. I quina és aquesta regla? Doncs és per a fer-ho més fàcil, 3 P's. Pipi, popó i paper del vàter. Així és que pot tirar-se al vàter. Pipi, popó i paper del vàter. La resta de coses no es poden tirar. La resta de coses tenim una paperera més xicoteta que aquesta, una bossa, i ahí tirem tot el que... Una altra cosa dramàtica sol ser també el pèl dels cabells i tot això, que només em va cap a dir que això, clar, s'enredra tot per ahí. I n'hi ha 2 problemes. Primer, que produeixen embussos, i després que la quantitat d'aigua que utilitzem, aigua potable, que utilitzem per a desfer-nos d'aquests cabells, i ens pentinem i els cabells els tirem al vàter i tirem de la cadena, són 10 litres d'aigua potable que s'ha potabilitzat, ha arribat a les nostres cases i l'utilitzem per a desfer-nos del cabell, que el podem tirar a la paperera. I què passa amb l'oli, Gemma? L'oli que el tenim així també. L'oli, el que passa és que, això sí que ja tota la gent ho sap, que l'oli no s'ha de tirar pel vàter, el que passa és que moltes vegades restes de menjar o coses d'aquestes no sabem on tirar-les i les tirem al vàter. I és un greu contaminant, Gemma, l'oli. Un litre d'oli pot aplegar a contaminar 1.000 litres d'aigua. Un litre d'oli pot arribar a contaminar 1.000 litres d'aigua. És a dir, que quan vostès estan cuinant i aquest oli que els ha sobrat el tiren, ja no només pel vàter, sinó per la pica de casa, estan contaminant 1.000 litres d'aigua. És a dir, que també n'hi ha que fer un esforç, una consciència ecològica, veritat, Maria, en aquests temes. Coses que pareix que no tenen importància. I també un altre àmbit molt comú, com és les puntetes de cigarret, que també s'anirien dins del vàter. Clar, n'hi ha gent que fuma al vàter. El més pràctic és tirar-lo al vàter. El més pràctic tirar-lo al vàter. Aleshores, el que passa és que les puntetes de cigarret floten, també produeix aquest problema que dèiem abans, de que tirem de la cadena i són 10 litres d'aigua que tirem per a desfer-nos d'una burilla de tabac que podem tirar a la paperera, i a més, les burilletes de tabac porten molts contaminants. Per tant, recordem, Gemma, als nostres espectadors on aniria l'oli i on anirien les puntetes de cigarret. L'oli el millor que podem fer és, quan estem a la cuina, hem terminat de cuinar, hem terminat d'utilitzar l'oli, quan ja està fred, agafem una botelleta de plàstic i la plenem amb l'oli que anem gastant. I quan el tinguem ple, n'hi ha uns contenidors de color groc en molts pobles i ciutats que s'arreplega aquest contenidor. Groc o taronja era? Taronja, correcte, sí. Sí, taronja. Si no tenim contenidor al nostre poble o a la nostra ciutat no tenim contenidor, als ecoparcs també podem portar aquest oli en les botelletes de plàstic i si portem ahí es pot reciclar. Això és importantíssim, l'oli sempre en botelles de plàstic i al contenidor taronja. I si no el tenen, a l'ecoparc. Mai tirar-lo per el vàter, perquè el dany ecològic és tremendo. I les toalletes
mides, de nou, encara és que no s'han desfet. No, estan compactes, El tema biodegradable està completament compacte. I aquesta publicitat enganyosa que de vegades n'hi ha, no?, en alguns productes. Bé, és biodegradable, el que passa és que no ens diuen en quin de temps. En quant de temps se degrada. Clar, sí, se degradarà i si perfecte, doncs jo crec que ha quedat perfectament explicat el que hem de fer i el que hem de fer en el vàter en aquest lloc tan íntim de casa. No tot val, el que es tira pel vàter. Exacte. Gemma, moltíssimes gràcies pels teus coneixements tan valuosos que ens dones totes les setmanes. I nosaltres ara hem de fer una connexió en la redacció del Matí a Punt per a veure en què estan treballant els nostres companys, quines són les notícies d'última hora. Anna Galvis.